hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Deltebre Sant Jaume d'Enveja s'han unit en la primera edició de la ruta d'etapes conjunta. Sota el nom de Volta i Tapa't, un total de 16 bars, restaurants i fleques participen en una iniciativa que té com a objectiu posar en relleu el producte local i dinamitzar l'economia. La ruta s'organitzava Deltebre des del 2017, però després de l'aturada per la pandèmia, ara s'impulsa al costat de Sant Jaume d'Enveja. L'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, ha destacat que la gastronomia és una de les cartes de presentació d'ambdós municipis. Una de les cartes de presentació importants que tenim als nostres dos municipis, el cor, no?, i capitalitat del Delta que representem, Deltebre i Sant Jaume d'Enveja, és els nostres restauradors. Quan un visitant mos ve, mos ve pel paisatge, mos ve per la tranquil·litat, mos ve per l'entorn, però també mos ve per la nostra gastronomia. Tenim un producte exquisit, un producte immillorable, però si no tinguéssim les bones mans de la transformació d'aquest producte, pues tot això deixaria de tindre pues, la seva importància. I, per tant, avui, més enllà d'esta presentació d'esta nova edició del Volta i Tapa't conjunta entre Sant Jaume d'Enveja i Deltebre, entre estos dos punts, no?, que enfortixen i que consisteixen en l'acord i capitalitat del Delta, pues els que han de donar gràcies és als nostres restauradors per convertir cada dia el producte en el millor sabor de cara als conciutadans. Volta i Tapa't s'inicia este divendres 29 d'octubre i finalitzarà el dia 28 de novembre. El preu de la tapa més la beguda és de 3,50 €. L'alcalde de Sant Jaume d'Enveja, Joan Castor Gonell, ha remarcat la importància de promocionar el producte local i realitzar accions conjuntes per arribar més lluny. Jo penso que és molt important que els ajuntaments d'alguna manera promocionéssim, impulséssim els productes locals i de proximitat, i quina millor manera de fer-ho que pues això, a través dels nostres restauradors, no? De la nostra gastronomia, que tots sabem la qualitat d'aquests productes que tenim, però transformats o adaptats o inclosos dins d'aquests plats, no? D'aquestes degustacions que els nostres restauradors són capaços de fer, pues, bueno, pues és una continuïtat d'esta promoció del producte local, que és importantíssim que ho fessem entre tots i, com comentava abans, pues això, no? Si ho fem de manera conjunta, que jo penso que estem en la nostra obligació, no, els ajuntaments, de fer-ho, però en aquest cas, implicant el sector de la restauració, pues arribem molt més a lluny. La padrina d'aquesta edició és la cuinera Ada Parellada, Premi Creu de Sant Jordi com a reconeixement a la seva trajectòria. Al web www.deltebre.cat es poden consultar les diferents tapes i també els horaris corresponents de degustació, que varien depenent de cada restaurador.